Ni sí ni no. O sigui, no hi ha moments ni deixen d'haver moments. O sigui, el tema és que si té retorn o no té retorn. I no és un tema cultural, no és un tema de moment. Al final, un operador és perquè pugui prestar serveis amb una societat civil, una societat empresarial, una societat institucional, si volem dir. Aleshores, al moment tindríem que explicar alguna cosa més. És el moment ara per introduir un operador neutre en català, donada la infraestructura que hi ha, que té una limitació de serveis o té una limitació de desplegament, i això ens reportarà. A partir d'aquí podem opinar, no pel fet que sigui o no sigui català, perquè entenc que les institucions catalanes tenen suficient capacitat administrativa o legal per condicionar o per ajudar o per marcar les regles del joc, més ben dit, per marcar les regles del joc als operadors actuals. No cal que sigui neutre. La neutralitat ve des de l'administració. Si l'administració és prou catalana, ja ho aconseguirà ella mateixa amb les regles que posi. Molt bé. I ara, cas de que sortís aquesta operadora, dona-li 3 característiques que creus que hauria de tenir per ser... Bueno, la primera important és que ens ho puguem pagar. I ara parlo, ens ho puguem pagar com a societat. Però clar, podem tenir, com dir, escolta, és important tindre una diagonal que tingui el doble de dimensió el que té ara. Dic, home, ens ho podem pagar o no ens ho podem pagar. Sempre estem en el mateix, o sigui, que de fet tingui el TIR, que se'n diu, financerament parlant, o el ROI, és a dir, quin retorn tindrà aquesta inversió amb la mesura que utilitzem fons públics. Si no utilitzem fons públics és un tema de llicències administratives. A partir d'aquí la regla del joc les fixa el mercat. 2, podríem dir, si és tal operadora que realment supleixi les possibles carències que tenim ara, tant com a desplegament de fibra, que pugui arribar a més llocs d'on està arribant ara, que puguem sobre ella posar-hi serveis que ara amb els operadors del mercat doncs no són sostenibles, no interessa o estratègicament no està dins dels seus plantejos. Per exemple, aquesta podria ser una segona condició. I la tercera condició, com a neutre, evidentment al final tindrà que tindre els seus enllaços, que en els preus que surti, perquè al final hi haurà un operador que també marcarà els preus, o sigui que baixi el preu de connectivitat, i en la mesura que baixi el preu de connectivitat ens faci més competitiu i arribem a més llocs dels que estem arribant ara.